prioridad regalada por un funcionario del Pentágono. Poc s'imaginava la simpatia que sentia per ell veient-li els ulls negres amagar-se sota les celles amb tanta malfiança quan m'hi acostava a cavall. 12 de septiembre del 65. Por dentro yo me siento normal, pero sé que los niños normales no hacen que otros niños normales se vayan corriendo y gritando de los columpios. La cara de l'Eva primer reflecteix estranyesa, incomprensió i després, a mesura que va avançant, curiositat. I de què serveix un llibre, va pensar l'Alícia, sense dibuixos ni diàlegs? La Julieta va venir expressament a la pastisseria a dir-me que abans de rifar la toia, rifarien cafeteres. Tot allò que calia fer amb el seu temps per convertir-se en una persona plenament responsable i moderna. Durant el dia havia fet calor, però ara al capvespre feia fresca. L'Ari va caminar pel sender de sota els arbres i va trencar cap a casa d'en Luis. Doncs bé, Guido es fa passar per un inspector del Ministeri del règim nazi. El Gabriel, repenjat sobre el colze, li va mirar uns moments, sense ressentiment, els cabells embullats i la boca entreoberta, escoltant la seva respiració profunda. Durante el día te sentías a una gran altitud, cerca del sol. Las primeras horas de la mañana y las tardes eran límpidas y sosegadas, y las noches frías.